El que sí sempre intento fer no és pas, diguem-ne, per un acte de modèstia, ni no vull que entengueu així, ni molt menys, però sempre intento, diguem-ne, matitzar el moment en què algú em demana venir a fer una conferència com a expert de l'Islam. Cosa que jo els dic que preferiria que no em diguéssiu d'aquesta manera, perquè certament jo no he estudiat l'Islam, sinó que he procurat estudiar o analitzar les expressions religioses, identitàries, de pertinença desenvolupades per les comunitats musulmanes a Europa. Potser és molt més matitzable i evidentment no entra en cap mena de títol que pots tenir respecte a Islam, a expert en l'Islam o expert en totes aquestes coses, o analista, o intentant comprendre tots aquests aspectes, però em sembla que és fonamental aquesta distinció. Perquè una cosa és parlar, diguem-ne, de la doctrina, una cosa és parlar, diguem-ne, de l'Islam com a religió universal, amb les seves dimensions històriques, amb les seves dimensions culturals, concretes en un país concret, com podia ser, diguem-ne, en aquest cas Catalunya, o podia ser, diguem-ne, Europa, o podien ser països que sempre han considerat com a propis de l'expressió d'aquesta tradició religiosa. I una altra cosa és parlar de com les persones que formen part d'aquest món, d'aquest univers que es diu Islam, no generen pràctiques, generen identitats, generen pertinences. I això és molt més, perdoneu la reiteració, pertinent d'analitzar en el context concret d'Europa, perquè si m'he de reivindicar, en tot cas, si ara ho faré amb la meva pròpia identitat com a antropòleg, crec que és més escaient i més adequat, potser coincidirem amb altres persones que també són del gremi, en què l'important no és pas estudiar les cultures, sinó les identitats, les alteritats, aquelles situacions que generen el contacte entre persones que formen part de diferents nuclis culturals o referències culturals. Mireu, jo l'any, crec que va recordar que fa uns quants anys, de fet, estava preparant una sessió, no recordo ben bé on era, i em vaig trobar amb una revista, la revista, quan vosaltres coneixereu, la revista Time, que tenia una portada que em va impactar prou. M'imagino que em va impactar a mi com va impactar a molts dels lectors, no? Perquè en definitiva era el que volia aquesta revista, no? Era el número del febrer del 2005, i era una portada en la qual es veia la Gioconda, recordareu aquella fantàstica pintura la figura de la Gioconda envoltada per un vel islàmic, i amb un títol que deia, crec recordar que venia a dir alguna cosa així, la crisi de la identitat europea. És a dir, quan nosaltres estem, per exemple, proposant des de l'anàlisi, des de la perspectiva, diguem-ne, l'anàlisi acadèmic, com i de quina manera un col·lectiu, com és el col·lectiu musulmà, en un context minoritari, com podria ser Europa, genera identitats, pertinences, reelabora les seves pràctiques religioses i estableix espais i vincles de negociació amb altres espais, amb altres persones d'aquesta societat, sempre tenim tendència a deixar de banda el que suposa la construcció d'aquestes identitats en una situació de negociació, de contrast, de contradicció a vegades, en tot cas, diguem-ne, a vegades també entesa com a oposició, entre el que es considera que poden ser aquelles identitats i el que poden ser altres identitats. Com és possible que a l'hora de pensar, a l'hora de debatre entorn a com i de quina manera la identitat europea avui en dia es formula, haguem de recórrer a una imatge que es superposa sobre una altra imatge, o en tot cas, diguem-ne, si ens poséssim, diguem-ne, des d'una perspectiva molt més d'anàlisi de significats, com és que dos signes aparentment tan oposats, com seria la imatge de la Gioconda i la imatge d'una determinada, un determinat hàbit vestimentari sobreposats sobre el mateix plànol, pugui servir per poder resoldre aquesta pregunta que ens plantegem respecte a la crisi de la nostra identitat europea. Crec recordar que fins fa no gaire, el nostre país, a Catalunya, mirava molt cap a Holanda buscant models d'integració. I com nosaltres, en veritat, sempre hem estat mancats de quin era el nostre model d'integració, sempre era bo veure si n'hi havia alguna cosa a llegir, a aprendre d'Europa, ens hem anat fixant en diferents models. I després de l'holandès, que semblava que estava en crisi, també va entrar en crisi el model britànic després dels atemptats de Londres, i després també va entrar en crisi el francès, perquè després de totes aquestes, diguem-ne, situacions conflictives en les banlieues, en les perifèries urbanes franceses, també s'engenava com si el model francès també hagués fracassat. Però fixeu-vos que en tot cas, en tots tres elements, hi ha un element en el qual sembla que s'indica com preferent a l'hora d'indicar allò que no funciona al sistema. I no és pas necessàriament una avaluació sobre si veritablement el sistema estava reconegut política i socialment,
si tenia mancances de punt de vista infraestructural, si n'hi havia qüestions relacionades amb el que seria el model de nació d'aquests països, si era contradictori amb aquest model de nació. Fixeu-vos que, en definitiva, el debat tot acaba convergint amb una lògica que aplega a un col·lectiu concret. Un col·lectiu concret, que és el col·lectiu musulmà, tal qual ens imaginem, que és un col·lectiu refractari a qualsevol mena d'intervenció de cara a enfortir la seva inserció cívica en aquests països. Què passa quan, per exemple, estem parlant d'aquesta presumpta laïcitat de la nostra societat o aquesta secularització real i situem les referències i la simbologia, sobretot, dels cultes minoritaris? De quina manera es planteja de nou aquest debat? Tinc la sensació de que si haguéssim de fer una mica de ressenya del nostre debat sobre el fet religiós al nostre país, possiblement acabaríem ràpid. Ràpid no vull dir perquè ja estigui acabat, sinó perquè probablement ens faríem referència a una sèrie d'aspectes que es relacionen amb una tradició religiosa majoritària o principal, diguem-ho així. I encara seguiríem pensant sobre el rol de les autoritats religioses catòliques, sobre, diguem-ne, les dimensions de la generació d'una nova moralitat que no es defineix sobre uns principis basats en els principis catòlics. En definitiva, tota una sèrie d'elements que en formen part, el tema de l'educació, sense anar més lluny, són uns temes que sempre estan presents. Els temes, o aquests debats, es fan més complicats davant de l'arribada del pluralisme religiós? Es fan més complicats davant de l'emergència de la visibilitat de determinats símbols religiosos de determinades comunitats religioses? O en tot cas, diguem-ne, posen en joc o posen a discussió si aquest model aconfessional de dir no m'implico però m'acabo implicant, em defineixo com a estat que no té una religió d'estat, una religió oficial, però al mateix temps, diguem-ne, genero una possibilitat de col·laboració amb els cultes, malgrat que diferencio un culte de la resta. Amb aquestes matitzacions, amb aquesta idea de pensar el pluralisme d'acord amb el nostre model legal, que genera evidentment moltes discussions, perquè dius, és el mateix model de jerarquia que és requerit a unes confessions amb uns altres, nominalment hauria de ser així, perquè si no un estat mai pot començar a discutir i a debatre amb 25 representacions de la mateixa fe. Per tant, quan jo estava dient el tema de l'identitat, m'estava referint sobretot a aquesta argumentació de que l'expressió pública d'una determinada religiositat no és un factor contradictori amb aquesta idea de formar part del país. A no ser que siguin pensant en aquestes idees cada vegada més antigues d'una integració que passa per l'assimilació cultural i religiosa. El fet que una persona expressi la seva religiositat externament no necessàriament la vincula amb el seu país d'origen i amb una carta de presentació en la qual se'ns estigui dient que jo no vull formar part d'aquesta societat. Viu, vesteix, pensa, creu de manera diferent de nosaltres, és veritat. I precisament el reconeixement de la legitimitat que té aquesta persona a l'hora d'expressar aquests arguments no ens l'hem d'inventar legalment, el tenim present en la Constitució. Però ja sabem que les normes són una cosa i després el que sent la gent és una altra. Per tant, el problema és, no és pas una qüestió de lleis, és una qüestió, diguem-ne, de consciència social. I això, qui ens ho ha d'explicar? Aquest és el problema. Ens ho hem d'explicar nosaltres, ens ho hem de creure nosaltres. Jo crec que és bo que s'expliqui, jo crec que és bo que es faci pedagogia en aquest sentit. Jo crec que és bo que hi hagi una lectura que vagi més enllà simplement de la gestió de lo públic, sinó de la proposició d'arguments que poden, evidentment, després legitimar la gestió de lo públic. Fa uns quants dies em van fer una entrevista al Periódico de Catalunya i una de les coses que els hi vaig dir, que després no va sortir, però bueno, això no passa, és que des de fa uns quants anys els responsables polítics del nostre país tenen cada vegada menys suport social a les intervencions que fan en el tema d'immigració, vaig dir-ho a nivell general. Perquè fa uns quants anys sí que en teníem certament aquest coixí social. Sí que hi ha una certa percepció, un cert reconeixement del dret que tenen aquestes persones a venir a treballar aquí i tenir les condicions adequades de la seva vida. Però ara hem entrat en aquesta dimensió que us deia de la societat multicultural, diversa, plural, no sé quina és la paraula, a la qual es generen altres debats, que ja no es pas entorn a com i de quina manera s'han de donar mecanismes perquè aquestes persones puguin formar part d'aquesta societat, sinó que la seva presència interroga la nostra societat. I llavors és quan es generen situacions com, per exemple, que aquest coixí social, aquest suport social a l'hora d'elaborar aquestes polítiques, ja no us dic simplement
el fet d'atendre la demanda d'un col·lectiu a l'hora de poder regularitzar el seu espai de culte que pugui portar des de fa 15 anys al municipi, ja no us dic aquest cas concret, que seria en tot cas el cas analitzat per politòlegs i per diferents estudis a l'hora de dir, ui, aquest és el principal tema que tenim avui en dia, malgrat que, torno a dir-vos, no hagi sortit en els últims temps, com estigui tot molt aturat, esperant la llei, bé, doncs ara es pot tornar a plantejar totes aquestes circumstàncies. Llavors, torno a insistir-vos, potser no és tant el tema de quin és el marc legal que tenim adequat i quina és la gestió de recursos que podem disposar, sinó com podem atreure de nou l'opinió pública respecte a la necessitat d'aquest reconeixement, que no necessàriament ha de generar circumstàncies com moltes vegades es diu, o és que els hi pagarem. Sobre el tema de pagar en podem anar a parlar, i no precisament respecte a les minories. Sobre els nostres impostos s'ha d'anar per mantenir determinades ortodoxies. Això, del cas, si voleu, podríem també fer un debat que no tindria res a veure amb l'islam. Per tant, les circumstàncies de tot això generen situacions de futur que en tot cas caldrà analitzar, i que jo ja tancaré perquè no tindrem temps per a plantejar, però que en tot cas, diguem-ne, jo particularment en sóc optimista, malgrat que el panorama sigui una mica complicat, perquè en definitiva crec en les persones, més que no pas, diguem-ne, com us diria, no? Diguem-ne, amb els marcs legals o amb les ortodoxies. Crec en les persones i en la capacitat de poder-se entendre.